El meu nom és Eva Joana, sóc treballadora social del centre penitenciari i juntament amb l'Oriol, el meu company, que és el monitor de teatre, vam tenir l'encàrrec de preparar tota la fase prèvia a la filmació de les gravacions que veureu de les 9 històries. A dir-vos, primer de tot, aquests vídeos han estat protagonitzats pels membres de l'entrevista motivacional i 9 interns. Avui tenim la representació de 3 que han pogut venir i ens acompanyen, i després doncs bé, els hi preguntarem com ha estat per ells participar en aquesta experiència i fer el seguiment al llarg de totes aquestes trobades. Nosaltres, dins de, com a membres de l'entrevista motivacional, vam dir que seria més engrescador que els propis implicats formessin part d'aquests vídeos, atès que entenem, dins de la línia de l'entrevista motivacional, que l'eix principal és la persona i com ell és la part activa en tot el seu procés personal, és a dir, en l'activació pròpia dels seus recursos interns per tal d'anar cap a un procés de millora personal. La nostra feina ha consistit en 9 històries, com han comentat els nostres companys, on hem intentat reflectir aquells casos que habitualment ens trobem amb la nostra tasca diària. Aleshores, a partir d'aquí és quan ha començat la nostra feina a l'aula de taller amb l'Oriol. Inicialment vam reunir els interns, vam fer com unes 6 trobades de preparació, d'assaig. En aquestes trobades, ells mateixos vam començar a revisar els textos, com es sentien còmodes, si s'haurien de retocar algunes cosetes, i a poc, de manera natural, a mesura que el grup es anava creant, ells mateixos van anar escollint aquells casos amb els quals ressonaven més, es sentien més identificats o simplement ja els anava bé interpretar aquell paper. Per mi, com a Eva, a títol personal, aquesta experiència ha estat molt guapa, en el sentit que jo he rescatat actituds interpretatives que tenia oblidades des dels 15 anys. I ha estat com molt guapo, no? Per una altra part, dir-vos que s'ha creat un ambient molt bonic en aquestes trobades, no? Hem estat molt companys entre nosaltres, és a dir, tenint en compte que no tothom té el mateix ritme de lectura, no tothom té les mateixes aptituds interpretatives, i entre ells mateixos es anaven motivant, nunca mejor dicho, no? I es anaven engrescant, o mira, pues puedes mejorar esto, si te resuena más esto, habla un poquito más despacio, no? Ha estat molt maco, realment es va crear un clima molt agradable, i per mi personalment ha estat una experiència super interessant. Hem pogut ficar a pràctica l'entrevista motivacional amb una dinamització terapèutica com és el teatre, no? Que és el cara a cara, el contacte humà. Penso que a part ells, no sé, corregir-me si m'equivoco, que han pogut experimentar en primera persona aquesta eina, i després us nombraré un seguit de frases representatives que ells han conclòs que seria el que ells han sentit al llarg d'aquestes trobades. És molt interessant i per mi és el gran regal de totes aquestes trobades. I per últim dir que jo sóc una fan número 1 d'aquesta eina, és una eina molt potent que permet treballar i despertar tot el potencial que té la persona intern. Nosaltres simplement estem per acompanyar i recordar que el tenen, que simplement s'ho han de creure i ho han de treure i ho han d'expressar, i és molt probable que anem caminant cap a aquest tipus de tècniques, ja siguin a l'àmbit penitenciari, en altres àmbits on l'eix central és la persona, per part de que la persona sigui el principal protagonista de la seva vida, que sigui membre actiu en el seu procés de canvi i de millora. I bé, ara el que us comentava, us vull llegir, són 12 frases representatives del que ells han dit. Jo no he retocat res, és pràcticament literal, i us ho llegeixo. Es una entrevista emocional. En anteriores entrevistas que he hecho no había empatía, yo así lo sentía y por eso me cerraba. Me doy cuenta que si la otra persona está presente, si me escucha, puedo detectar ciertos gestos en el profesional y puedo detectar si habrá cortafuegos o no en la entrevista.
Deciros que antes de llegar a este tipo de entrevistas, yo llevo muchísimas entrevistas a mis espaldas. Cuando algo me suena diferente a lo que no estoy acostumbrado, entonces es cuando me relajo, me abro y todo empieza a rodar. Si no confías en el otro, ¿cómo vas a explicar a cosas de ti que te inquieten y que te preocupen? Tengo que sentir que la persona que tengo delante me puede apoyar, me va a entender. Hay tipos de entrevistas, unas que te hacen hablar más y otras que no te hacen hablar. Esta técnica va dirigido a personas que tengan esta cualidad en el hacer, en su día a día. Lo llevan dentro y sirve para reforzar esta manera de intervenir que no todos los profesionales la tienen. Esta técnica se tendría que aplicar a cualquier profesional, a cualquier departamento, a cualquier servicio. Esta técnica y su uso da satisfacción mutua, tanto al profesional como a nosotros. Esta técnica va dirigida a personas que se encuentran cerradas en sí mismas, bloqueadas y que necesitan una ayuda profesional. Esta técnica permite buscar soluciones a las personas. Esta técnica ayuda a resaltar la empatización y este es el elemento básico que se tiene que dar en una entrevista. A fer-vos especial menció aquesta frase que la van compartir tots. Cuando interpretaba, se ha dado situaciones en que tenía que ver con mi historia, con etapas que yo había experimentado durante el proceso penitenciario. Ha sido una experiencia nueva a nivel personal e interpretativo. Va más allá de hacer los pastorets en el cole o alguna función durante la adolescencia. Doncs, moltes gràcies per estar aquí, per estar presents i bueno, us encoratjo a que us animeu amb aquest model d'intervenció. Moltes gràcies. Dono pas al meu company Oriol. Hola, moltes gràcies per ser aquí i pel vostre interès. Jo estic aquí de comodí, dono de telonero dels artistes, d'acord? Bueno, dir-vos sobretot que això em va arribar a l'encàrrec una miqueta així al Julio Cino, de dir, tu que ets un motivat, no? Què et sembla si fem uns vídeos sobre unes entrevistes? Jo dic, no sé de què m'està parlant. Bueno, doncs passa'm els guions, farem unes proves, fem uns assajos amb gent del grup de teatre allà a Quatre Camins i semblava, bueno, doncs potser sí, d'acord? I ens vam posar en sèrio, o sigui, en lloc de ser com un exercici, si va ser un treball potent, 9 entrevistes, això volia dir reclutar en el bon sentit, no? De gent que estigui disposada, oberta a participar, amb les reticències primers, ostres, doncs això, clar, perquè veus els guions, i és igual, al marge de les entrevistes, si fas uns papers que no et venen de gust, o trobes molt aliè la persona que has de representar, doncs crea rebuig. O sigui, al principi hi havia com una certa reticència de doncs jo, no m'apetece fer este paper a mi. ¿Vale? Però de veritat que en el procés doncs ja va haver una miqueta d'enganxe, ja va haver més ganes d'obrir-se, i bueno, doncs dir-vos això, que es va fer uns quants assajos, 6-7 assajos de lectura, relectura, readaptació dels guions, perquè els guions s'havien d'adaptar a un format més de vídeo. Després, els dies de les gravacions va ser molt, molt intensos, van ser en 3 dies coordinar que els professionals que havien de venir d'altres llocs estiguessin disponibles, que ells mateixos també estiguessin disponibles, que no els hi pertorbés menys la dinàmica que tenen, si estan treballant, si tenien entrevistes, si tenien no sé, insulina, repartiment, bueno, coses, i llavors coordinar tot això. Doncs agrair també als centres també que han facilitat aquesta mobilitat. En 3 dies hem gravat 9 entrevistes, el primer dia un fracàs total, una entrevista em sembla tot un dia quasi, o una i mitja, i després ja ens vam posar ben a nivell professional, encara bé, fent unes etapes molt bé. Jo no em vull allargar gaire, dir-vos que us ensenyaré un recull de fotos i d'imatges d'aquest procés de gravació, perquè aquí veureu, em sembla, ho espero, us encoratjo a veure l'expressió dels que participàvem, el que es vivia allà. No? O sigui, s'estava treballant, però ens ho estàvem passant bé. Hi havia pressió perquè s'havia de fer i havíem d'enllestir. La col·laboració entre tots, professionals i interns. Bueno, doncs és una mica, jo crec que recull això.
Res, bueno, ja, dir-vos això, doncs, que és feina, però passar-s'ho bé, una mica això del que es tracta també. I llavors, una cosa que a mi personalment m'ha sorprès és que és com quan et proposes fer una cosa, però paral·lelament en el viatge aquest, en aquest camí, en aquesta odissea, sorgeixen altres. No? O sigui, l'encàrrec era fer això, vull dir, com podia haver sigut fer una obra de teatre, és igual. Però el que genera allà, o sigui, allà la dinàmica motivacional ja hi era implícita en el mateix procés d'elaboració d'aquests vídeos. No? Bé, si us sembla, us passo una miqueta aquest recull, a veure què us sembla, i després em sembla que sí que veurem ja un dels resultats, un d'aquests vídeos. D'acord? En els vídeos això també és important, que era aquest plus, el treball que s'havia fet, perquè el que és escrit està molt bé, però en el vídeo pots veure una miqueta el llenguatge aquest no verbal del professional que també interessa. No? Doncs vinga, som-hi. Thank you.
aquestes frases finals també són extretes que han verbalitzat ells mateixos. Bé, doncs volia afegir també que la música que hi ha de fons també l'han fet intent de, per l'ocasió. Crec que és el moment de que arribi, de que parlin, de que s'expressin també gent que ho ha estat vivint i que pot donar-los una altra visió. I si us sembla, si us poden fer preguntes, que us en facin, no? També us sembla bé? Sí? Doncs bé. Hola. Hola, bon dia. A veure, jo parlaré de la meva experiència, vale? A nosaltres l'Eva, que és la nostra assistenta, ens va proposar fer això. I bueno, al principi pues, bueno, ho volíem mirar i res, van anar, ho van mirar. I bueno, quan anava passant el temps, pues, anàvem veient que estava xulo, anàvem canviant les coses, perquè al principi els guions eren molt, com molt mecànics, que ja llavors entre tots pues, van fer que fos més real, no? I bueno, i molt de teníem els companys allà, ho anàvem fent en sessions, i bueno, i per mi ha sigut una experiència que bueno, positiva, perquè jo mai havia actuat i bueno, no està malament. I després són activitats que bueno, que van bé pels intents. El que sí que és veritat, que jo ho parlava amb ella, és que això no es pot fer amb tothom. Vale? Són activitats que jo crec que nosaltres especialment són persones que tenim processos. Llavors això és un procés on un intent, per exemple, doncs ja pot estar preparat per poder fer-ho, vale? Perquè bueno, és complicat, hi ha moltes fases. Llavors per mi ha sigut una experiència bona i molt productiva. I a la pregunta, per exemple, de per vosaltres o pels professionals, jo crec que això va bé, perquè el que parlàvem ahir era que, per exemple, hi ha molt tipus d'entrevistes, vale? Però sobretot tu quan entres a fer una entrevista tens que notar que hi ha, jo que sé, una connexió, que pots comptar amb el professional. Està clar que tothom té les seves coses, hi ha un dia que pots arribar i no és el teu dia, ha passat alguna cosa o jo que sé, però penso que amb aquestes entrevistes, sobretot per gent que comenci o bueno, que tingui un mecanisme ja fixa, pues es pot arribar a entendre a l'intern, saber si es pot treballar amb ell o no. O sigui, això jo crec que va bé per poder arribar a tenir connexió i un entendiment amb l'intern i el professional, i es pugui arribar a alguna cosa, perquè això està clar que és perquè hi ha un problema i s'ha de buscar una solució i arreglar el problema. I bueno, i això. Hola, bon dia, sóc el Jordi i bueno, com deia el meu company, el primer que us explicaré va ser l'experiència. Jo no ho anava a fer, a mi m'ho va dir el meu company que viu amb mi, som companys de cel·la, i a mi ell m'ho va comentar, diu, m'ha dit la Eva de fer una activitat de diàlegs motivacionals, i li vaig dir, ah, bueno, dic, pues, bueno, la Eva a mi tampoc m'ho va dir. I li vaig dir, bueno, venga, va, vamos a probar. I bueno, al final he sido el vídeo escogido. M'han dit, aún no lo he visto, encara no l'he vist. I bueno, i res, va ser una experiència magnífica, amb els companys, amb els professionals. Jo vaig fer el vídeo amb la Núria. I bueno, també el tema de les càmeres, bueno, magnífic, magnífic. També l'aprenentatge que tenim amb això és recordar, jo de petit feia els pastorets, li vaig dir que em va recordar quan feia els pastorets, l'obra de Sant Jordi a l'escola, clar, vuelves a revivir tot, o sigui, se't mou tot i recordes tot el passat. I bueno, va servir de conèixer gent també, aprenentatge, bueno, pensar que ho estàs fent quan entres a parlar amb l'educadora, amb la psicòloga, que clar, en el moment que tu entres no saps el moment que ha tingut, o sigui, el moment que tenen ells, el moment que tenim nosaltres, si ens hem tingut un mal dia, ens hem barallat amb algun pati, ens hem discutit, clar, tu no saps mai quan entres com trobaràs el cas del que vas a parlar.
I, bueno, i agraïm molt als professionals, que ens ha servit bastant, i bueno, a la nostra treballadora social, a l'Oriol, i bueno, com he dit, als professionals. Moltes gràcies. Hola a tots, em dic Pere, i bueno, per mi va ser una experiència molt enriquecedora, o sea, i bueno, jo havia treballat, alguna vegada havia fet alguna cosa de teatre, però bueno, no algo así tan que m'arribés tan toqués la problemàtica, o sigui, que és el tema de la reinserció, no? I bueno, nada más como van dir, o sea, estava dispost, o sigui, perquè em va agradar molt, o sigui, em va agradar molt i estava deseant que arribés el dia 6, que vamos, les estones que estava allí semblava que no estava a la presó, estava fora, o sigui, era molt maco. I bueno, ja, o sigui, de totes les coses que he fet treballs a teatre, no?, dintre de presó, o sigui, ha sigut l'experiència més enriquecedora, i sobretot, o sigui, amb un tema de, que vaig fer, del cas que es diu de l'Albert, que aquest em va tocar molt i em va costar, però al final penso que va sortir molt bé. I bueno, dic que sí, que sense... Sense vosaltres, o sigui, no existiria el que és la reinserció, i la veritat és que creure en la reinserció és creure en que hi ha una segona oportunitat, i bueno, està demostrat, o sigui, tan sol per una persona que es reinserta ja val la pena. D'acord, doncs anem a passar a veure, a visualitzar un d'aquests vídeos i després en tot cas que els hi podeu preguntar algunes coses que vulgueu fer-li amb ells directament. I agraeixo també que no sé, bueno, el Jeremy de la Boca és el que s'ha fet, el professional que ha fet tota la feina de l'edició, per donar-li un caire, ja ho veureu, molt curós. D'acord? Veureu en el vídeo, bueno, ja el format és ja una presentació, l'entrevista en si, la presentació del cas, l'entrevista en si, i he anotat algunes de les destreses o de les habilitats de l'entrevista motivacional en el moment del diàleg. D'acord? Doncs si me n'en surto... El Francisco és un intern d'uns 40 anys que compleix condemna de més de 20 anys per múltiples delictes, entre els quals hi ha delictes violents. La seva carrera delictiva va començar als 20 anys. La mare del Francisco es va quedar vídua als 27 anys, amb tres fills petits al seu càrrec. Francisco és el segon dels tres germans. El germà petit està afinat i va tenir problemes amb la justícia. La mare està jubilada i viu sola cobrint les seves necessitats. El germà gran té una empresa i en el futur manifesta la possibilitat d'ajudar-lo en l'àmbit laboral. El medi acollidor és molt conscient de l'esforç de l'intern i li ofereixen tot tipus de suport. Com a factor de risc, trobem la seva trajectòria de privació de llibertat, les dificultats a nivell toxicològics, la manca d'hàbits laborals i de formació específica.
L'equip de tractament va elaborar conjuntament un PIT familiar. Es va concretar que havia de treballar la manca d'hàbits laborals, fer front al pagament de la responsabilitat civil i assistir a l'escola per assolir la formació bàsica. La mare va recolzar la proposta de l'equip. El Francisco sap que si assoleix el seu PIT, s'iniciarà les sortides dels beneficis penitenciaris. El que es va observar en aquest procés és que el Francisco no volia anar a l'escola amb moltes resistències. Es va decidir conjuntament amb la mestra que l'intern fes un examen per tal de valorar el seu nivell sent superar el mínim exigit. Tot i que no ho diu obertament, és manifest que Francisco és conscient de la seva entitat en l'àmbit penitenciari i en els cercles delictius. Es detecta que la seva ambivalència és prescindir d'aquest rol delictiu i la seva identitat penitenciària enfront a les ganes de reprendre una vida amb altres paràmetres de funcionament en quant a la seva vida en la família, en l'àrea socioeconòmic i laboral. Un dels moments claus en la intervenció prosocial i de maduresa personal és precisament la consciència de canvi en el qual es troba, que s'anomena desistiment delictiu i que es basa en el procés de maduració, consciència personal i assoliment dels vincles prosocials des de la responsabilitat i el compromís. La intervenció motivacional que li proposem tracta de potenciar aquest procés. Hola, Francisco, ¿cómo estás? Bien, ahí vamos. He recibido una instancia que me pides que hablemos. Sí, he estado pensando mucho de la entrevista que hicimos con mi madre y mi tía y ante todo darte las gracias porque después de la entrevista no me llamaras y esperases a que te lo pidiera yo. Estos días he estado bastante agobiado y cabreado con todo el mundo. Me cambian y una otra vez las previsiones del permiso y estoy un poco harto. Gracias a ti, Francisco, por decidirte a hablar conmigo. Lo cierto es que es importante que vayamos hablando. Y he querido respetar tu tiempo. Entiendo que estés un poquito enfadado. He estado a punto de enviarlo todo a la mierda, pero no me lo puedo permitir. No la quiero liar de nuevo y tener que volver a empezar de cero otra vez. Bien, Francisco. A pesar de todas las adversidades con las que te vas encontrando, persistes. No es fácil para ti mantenerte y evitar llevarte por tu temperamento. ¿Y te esfuerzas para no perderte? ¿Podemos unir tus esfuerzos con los nuestros? ¿Te parece bien que hablemos un poco de cómo seguir avanzando? Vale, de acuerdo. El equipo pensamos que hay unos aspectos que conviene trabajar, como tu formación académica, para que tu adaptación a la calle sea más fácil. Vale, pero es que llevo muchos años en la cárcel. Cada vez que parece que estoy cerca de salir, me ponéis otra condición y se alarga la salida del permiso. He hecho los programas de tratamiento de violencia y el de toxicomanía, 9 meses cada uno. Ahora que me pediréis más. Llevo más de 2 años sin partes, que no me meto en nada ni con nadie. No tomo droga desde hace meses e incluso estoy en la lista de talleres para empezar a trabajar ya. Sí, realmente es importante el cambio que estás demostrando en el centro. Y esto está siendo bueno para ti y para quien te rodea. Te hace llevar una vida más tranquila y centrada, acorde con lo que realmente quieres. Todo esto que dices es importante y nosotros lo tenemos en cuenta. Por eso estamos hablando ahora de los permisos. Supongo que tienes razón. Hasta hace poco oían mi nombre y los equipos de tratamiento pensaban de hablar conmigo. Me he pasado años sin hablar con profesionales. Bien, también es verdad que yo no quería. Estaba claro que me comería la condena, que cualquier cosa que hubiera hecho me lo harían pagar, hasta el último día. Pero mira, me da igual. No he querido nunca deber nada a nadie. Entiendo. ¿Y qué es lo que te ha hecho cambiar de actitud? ¿Qué hace que ahora hables con los de tratamiento y antes no? A ver, estoy cansado de esta vida aquí. Quiero salir, quiero estar fuera, dejar todo atrás, olvidarme, llevar una vida normal. Antes, la verdad, no me importaba tanto, quizá porque los días pasaban haciendo de las mías, consumiendo. Y ahora me doy cuenta que estoy perdiendo mi vida aquí. Estás perdiendo tu vida aquí. Sí, pero eso no es lo más importante. Me doy cuenta que mi madre y mi tía se hacen mayores, no tienen la energía de antes y también me preocupan mis hijas. Sé que han sufrido mucho. Temo perderla, sobre todo a mi madre, antes de salir de esta mierda. Para ti lo más importante es no fallar a las personas que amas. Sea como sea, quieres protegerlas y cuidarlas. Sí, es cierto. Es muy duro darse cuenta de esto, de que por muy bien que lo estés haciendo ahora, no podré reparar el daño que les he hecho. Siendo realista, ¿qué crees que puedes hacer desde hoy mismo para que ellas se sientan más bien y estén un poquito más contentas? Aunque me cueste decirlo, seguramente, como dijo mi madre en la reunión que tuvimos por PIT familiar, lo primero que tengo que hacer es aceptar lo que me proponéis. Y también que si algo no veo claro o no estoy de acuerdo, aprender a expresarlo y no ponerme nervioso.
Muchas gracias, Francisco. Es importante que te puedas expresar y para avanzar es necesario que podamos colaborar. ¿Estás de acuerdo? Sí, claro, por eso estoy aquí. Una parte operativa de colaborar es el PIT. De hecho, en tu PIT ya has hecho mucho trabajo. Los programas establecidos ya los has hecho. Y solo queda pendiente el ámbito formativo laboral. Sí, ya, la escuela, ¿no? ¿De qué me sirve ir ahora a la escuela? Bueno, no es ir a la escuela y ya está. Es sobre todo tener una formación especializada y práctica laboral que te ayuda a reincorporarte mejor en el exterior. Para poder acceder a esta especialización, primero debes alcanzar unos mínimos. Mira, no acabé los estudios primarios. No se me ha dado bien estudiar. No por ser burro, sino porque habían otras cosas que me interesaban más. Desde crío he sabido buscarme la vida y hoy en día para trabajar de barrendero te piden hasta una carrera. Solo con pensar que tengo que ir a la escuela y que la gente se entere de que casi no sé ni leer, ¿qué quieres que te diga? La verdad que me siento como un poco pringado. Ya, tienes vergüenza. Pero sabes que te conviene mejorar tu nivel educativo. Seguro que hay muchas maneras de poder hacerlo. ¿Quieres que te ayude a tener una entrevista con los maestros? Pues no lo sabía. Lo importante es tener una formación que te permita acceder a una formación ocupacional. Por ejemplo, podrías formarte como cocinero, que como dijiste el otro día, es un oficio que siempre te había gustado. Que te ves, que te llena y le encontrabas algún sentido. Sí, es verdad, me hace gracia eso de cocinero. No porque pienso que es algo que me iría bien. Me imagino que es un trabajo entretenido. Cada día puede ser distinto. Aparte, según cómo te lo montes, puedes conocer gente y ir por el mundo, ¿sabes? Siempre miro el programa de cocina de Arguiñano. Qué tío, ¿eh? Qué simpático. Vaya platos más buenos que prepara. Y el de un cocinero inglés que va por el mundo haciendo platos típicos de cada lugar. A mi madre le gusta mucho también cocinar y a veces hablamos de recetas. Ya sé que eres una persona creativa, que tienes cierta sensibilidad por el arte. ¿Y te has preparado alguna vez, de alguna manera, para poder ser un buen cocinero? Pues no, la verdad es que no. Ni siquiera he estado en el office del centro, ni mucho menos en el destino de cocina. Tampoco he estado porque no me han dejado. No se fían de mí. Se deben pensar que con los cubiertos o los cuchillos haré algo raro. ¿Y cómo te parece que podrías hacer para prepararte y acceder a algún curso de cocina a nivel profesional? Primero, ir a la escuela, ¿verdad? Después hacer los cursos de cocinero y luego irme de cocinero al Ritz. Vamos, que de ayudante de cocinero en un restaurante frente a la playa, con eso tengo suficiente. ¿Y por qué no? Claro que es posible, siempre que te lo propongas y seas constante en formarte. ¿Sabes? Les digo a mi madre y a mi tía que estoy haciendo un curso de cocinero y las hago las mujeres más felices del mundo. Francisco, parece que empezamos a tener un plan, ¿no? Pues sí, me parece que sí. Si te parece, organizo el encuentro con los maestros y volvemos a hablar. De acuerdo, perfecto. Muchas gracias, Francisco. Me parece que hoy hemos dado un paso muy importante. Bé, doncs, si us sembla, això... deixem... A veure, molt. Doncs, vinga, gràcies.